Avui ens visita a la pantalla de la sort l'actriu Kathleen Turner, una dona que va ser molt atractiva, tant que dia que els homes caien rendits al seu costat. Tant que va dir, qualsevol home que no em mire quan passe per la seva vora és que és homosexual. Modesta, la xica. Acció. Hola amics, amigues, benvinguts a la pantalla de la sort. Una nit més tenim preparades ja les 16 preguntes per a vosaltres que vos recordaran les estrenes més recents i també, com no, recordarem els clàssics, naturalment que sí. I si voleu, després de tot això, vindre a concursar, ja sabeu, apunteu el telèfon i telefoneu. No l'apunteu només, també marqueu. 96 127 31 72. I sereu, com ja són els nostres amics de València, uns xics i unes xiques molt rics. Sí o no, David? Sí. No te rigues, David, que ja avui queren molts tindre els diners que tens tu. I tu, sí o no? Bueno. Ja avui queren, eh? Ara estan guanyant. Perquè porten 28 programes amb nosaltres i hi ha 4.149.000 pessetes. Uf, David. A Pablo i a José Miguel, què tal? Això els anima per a intentar guanyar, no? Intentar. Perquè si aconseguireu també ser milionaris... No estaria mal. No estaria mal, no? Molt bé. Pablo Salas, José Miguel García, que són amics i delineants els dos, venen de Castelló. Sí. A Pablo li agrada el cinema espanyol. Sí. Com per exemple, algun títol en especial? El Bola. El Bola, una pel·lícula recent de Achero Mañas. I a José Miguel, que és un seguidor del cinema d'acció, de ciència-ficció també. Sí. Algun títol en especial? La Guerra de les Galàxies. La Guerra de les Galàxies. T'agraden totes? Sí. La trilogia? Sí. D'acord. I ara ja estan preparats, i jo crec que prou tranquils els amics de Castelló, així que, com sempre, sort als 4. Comencem. Casella 4 per 10.000 pessetes. Michael Caine actua en Shiner, una pel·lícula on va ser promotor de boxa. Poc després, este veterà actor es va convertir en preparador de xiques que volien triomfar als concursos de bellesa. En quina recent pel·lícula de Donald Petrie? Acció! Bueno, José Miguel, quin de veres, així totes, molt bé. Digues. ¿Mis agente especial? Sí, correcte. Bueno, és que m'has deixat... Ha tremolat el plato en el cop que li he donat, José Miguel. Mis agente especial era la pel·lícula que buscaven, protagonitzada per Sandra Bullock. Michael Caine preparava Sandra Bullock per a que fora una Miss. 10.000 pessetes les primeres que enceten els amics de Castelló. Primera casella que destapem a la pantalla. Pistes no dona massa, de moment està tot negre. Però busquem un actor nord-americà. Molt famós, famosíssim. Un nom. No perdem res per dir un nom. No? Bruce Willis? Bruce Willis? No és ell. Pregunta 2. Casella 13 per 10.000 pessetes. Joely Richardson apareix en Horizonte Final. L'actriu també va treballar en Hechizo del Corazón, on estava casada amb un conegut actor televisiu, el protagonista ara de Evolution. Sabeu de qui es tracta? Acció! José Miguel i Pablo. David Duchovny? David Duchovny, molt conegut per... Mulder. Mulder, ho sabia jo. Mulder i Scully és d'Expediente X. I 10.000 pessetes més per als amics de Castelló. Una nova oportunitat per a ells, que tampoc dona massa pistes, ja us ho dic. Però busquem un actor nord-americà d'èxit. Michael Douglas? No és ell tampoc. Pregunta 3. Casella 1 per 10.000 pessetes. Ara molta atenció a aquestes imatges i després vos formule la pregunta. Si me hubiera quitado el aparato antes, me pregunto si alguien me habría invitado. Digo, aparte de Sandy Flynn. A mí tampoco me invitó nadie. Bueno, al menos estábamos fantásticas y eso es lo más importante. ¡Caray, qué elegancia, de veras! ¡Son las hermanas de Madonna! Esto es lo de siempre.
En Romy i Michelle veiem Lisa Kudrow, actriu que va arribar a presentadora de la loteria en una televisió on John Travolta presentava l'oratge. Com es diu esta pel·lícula de Nora Ephron? Acció! A l'acció, David, ara sí ha estat atent. Los números de la suerte. No, no és correcte. Rebot, si el voleu, que en este cas no és obligatori, Pablo i José Miguel. Si no el voleu, digueu no. Si el voleu, digueu sí. No. No, d'acord. En aquest cas conteste jo i era Combinación Ganadora. El títol d'eixa pel·lícula. Combinación Ganadora és una recent pel·lícula, una comèdia de John Travolta i Lisa Kudrow, que fan unes trampes ahí per a que els puga tocar la loteria. Una pel·lícula molt divertida. Els diners me'ls guardaré per a la decisió final, per a l'última prova, i anem a continuar. Casella 15, per 5.000 pessetes. Imatges de La hija de D'Artagnan, on veiem Philippe Noiret, un actor que va ser Alfredo, projeccionista de l'únic cinema d'un poble molt menut de Sicília. Philippe Noiret. Recordeu com es dia eixa pel·lícula, eixa sala de projeccions? Acció! David i David? Cinema Paradiso. Cinema Paradiso, una pel·lícula de l'any 88, sí, una pel·lícula oscaritzada, millor pel·lícula estrangera, esta pel·lícula amb també una música deliciosa de Ennio Morricone. Els diners ara sí que enceten el marcador per aquestes 5.000 pessetes. David i David, és la seva oportunitat de descobrir un actor nord-americà d'èxit. Keanu Reeves. No és Keanu Reeves i pregunta 5. Casella 16. Val 15.000 pessetes. Ara, com sabeu, fora del plató trobem ajuda, com sempre, dels nostres amics col·laboradors. Anem a escoltar a Francisco. La película trata de una joven que vive sola, es muda y vive cerca de un lago. Los servicios sociales se presentan allí para poder conseguir que hable, se comunique y vuelva a la vida normal. La actriz es Judy Foster y él, Liam Neeson. ¿De qué película se trata? I amb el nostre amic que ens ha contat part d'aquest argument, teniu suficient per a descobrir la pel·lícula. Quin és el títol? Acció! Ui, quasi, José Miguel. Ara s'ha avançat un poc, David. Nell. És Nell, una pel·lícula protagonitzada per esta gran actriu de talent que és Jodie Foster, una dona que amb 30 anys va aconseguir el que mai havia fet ningú, 3 Oscars, un per Taxi Driver, l'altre per Acusades i l'altre per El silencio de los corderos. I 15.000 pessetes per a David i David que pugen al marcador. Un nom d'un actor d'èxit. Samuel L. Jackson. No és Samuel L. Jackson. Pregunta 6. Casella 7 per 15.000 pessetes. Imatges de Menos es más, on veiem el Zapataki, una fent de Diana. Esta jove aspirant actriu que enamorava a un altre jove actor valencià. Un xic que el van veure en El arte de morir. Sabeu com es diu este actor? Acció! David i David? Fele Martínez. No és correcte. Rebot, si el voleu, Pablo i Miguel. No és obligatori. Sí o no? No arrisqueu? Sí, no? No? No. No. Conteste jo. Sergio Peris Mencheta. Es diu este actor, que és un dels que ara ha eixit del anomenat nova generació que apareix de la sèrie Al salir de classe, un xic que encara comença. Així que les 15 les tornem a guardar per a la decisió final. No podem destapar que és Casella per a que ens doni pistes de l'actor. Això sí, restem del marcador de David i David perquè han contestat i no hi ha sigut erroni la seva resposta. Pablo i José Miguel van tranquil·lets. Anem a la pregunta 7. Casella, 12 per 5.000 pessetes. La pel·lícula que ens comenta Fernando forma ja part de la història més recent del nostre cinema. Esta película trata sobre un cura que ha hecho unos estudios y ha descubierto dónde puede estar el diablo y lo tiene que matar. Entonces se junta con un par de personajes que son un heavy loco ahí y un tío de estos que lee las manos en la televisión, hace un programa. Y la encuentran, saben dónde va a estar y lo encuentran y matan al diablo y acaban con él. Y en esta película salen Santiago Segura y Alex Angulo. Y el director es Alex de la Iglesia. ¿Sabéis de qué película os he hablado?
Una pel·lícula molt divertida. Atenció, quin és el títol? Acció! Pablo i José Miguel. El Día de la Bestia. Correcte. El Dia de la Bèstia, una pel·lícula que, segons, i pel tema que tractava, d'allò del dia del juí final, el dimoni, va ser un rodatge un poc estrany i, segons el mateix equip, dia que s'hi passaven coses paranormals. En fi, que jo crec que les 5.000 pessetes que guanyen Pablo i José Miguel no són res paranormals, és més, diuen, bueno, això ens fa estar alegres i contents, perquè a més es dona oportunitat de descobrir l'actor que amaga la pantalla. Actor nord-americà d'èxit, un nom, se vos ocorre? Will Smith. No és ell tampoc. Última pregunta d'esta primera part. Casella 6 i per 20.000 pessetes, molta atenció, perquè podria haver de nou quasi un empat amb esta pregunta. Atenció. Homicidio en primer grado és una pel·lícula de Marc Rocco, un realitzador de Where the Day Takes You. Un drama on va debutar al cinema un conegut actor, molt conegut a la televisió, i que després van veure Made in America. De quin actor es tracta? Acció! I només aposa David. Will Smith. Precisament és Will Smith. No sé per què l'acabava de nombrar José Miguel buscant a l'actor que busquem a la pantalla, i era este el que buscàvem, Will Smith, que va ser tan popular en aquella sèrie El Príncipe de Bel-Air i que ara ha protagonitzat títols molt comercials com Men in Black o Independence Day. 20.000 pessetes ara sí se'n van al marcador de David i David i, a més, oportunitat d'ells per a descobrir l'actor. Tommy Lee Jones. Tommy Lee Jones, crec que, no sé per què, és molt probable que siga ell. Correcte! I magnífica jugada dels nostres amics que pugen 16.000 pessetes al seu marcador en un rebot extraordinari, no? Anaven per baix, s'han recuperat, han empatat, han descobert l'actor Tommy Lee Jones i arriben al cara a cara per davant, perquè Pablo i José Miguel tenen 25.000 pessetes i David 48.500. Això sí, avui la partida està molt renyida. Pablo i José Miguel tenen oportunitat de ser guanyadors, encara que no ho creguen encara, perquè els rebots en la segona part són definitius. Així que què va passar? Jo ja estic nerviosa. Cara a cara. Pablo i José Miguel, a més, com van un pa per davall al marcador, tindran l'oportunitat de refer-se de contestar primer i intentar el que no és impossible, eh, Pablo, José Miguel? Anem allà. La 3. La 3. Van anar a per les 15.000, d'acord. Ariadna Gil en Malena és un nombre de tango. Ella també va ser protagonista, atenció, d'una tràgica història d'amor en una pel·lícula que va deixar inacabada Ricardo Franco. Com es titula esta pel·lícula? Acció. Vinga, fixa memòria. Vinga, Pablo, que t'agrada el cinema espanyol. Llàstima. Passa el temps i el rebot és per a David i David. Lágrimas negras. Lágrimas negras. Era esta pel·lícula inacabada com dia de Ricardo Franco, on també apareixia el valencià Fele Martínez. Com a protagonista, ella interpretava un personatge difícil, una xica que estava malalta i que ell l'ajudava molt. En fi, en este cas, restem del vostre marcador, Pablo i José Miguel, que segur que el rebot en este cas és així. Sumem els diners per als Davids. I Tommy Lee Jones, el protagonista de la decisió final. Un home que va tindre una formació universitària de luxe perquè va anar a la prestigiosa facultat de Harvard, ni més ni menys que amb el que fora vicepresident dels Estats Units, Al Gore. David, triem. La 8. La 8. Ells sí que van a per les 20, arrisquen. Air Force One és de Wolfgang Petersen, un cineasta que l'any 1978 va realitzar El jugador de ajedrez, un drama interpretat per un actor alemany, que va ser l'Àngel Damiel en El cielo sobre Berlín. Recordeu com es diu aquest actor? Acció. Otto Sandler. No. El rebot és per a Pablo i José Miguel. Actor alemany. També en El cielo sobre Berlín treballava. I que no, i es dia Bruno Ganz. Bruno Ganz. També apareix en El amigo americano, en la pel·lícula de Theo Angelopoulos, La eternitat i un dia, i restem dels dos marcadors perquè sabeu que en la segona part... En fi, no hi ha treva. Pablo, menys mal que somriu.
I a més ara es toca triar a d'ells. Sort. La 9. La 9, per 15.000 pessetes. Jurassic Park, El Mundo Perdido, és una pel·lícula de la nissaga dels dinosaures. La tercera part està dirigida per Joe Johnston, un realitzador de pel·lícules com Cariño encogido a los niños. Recordeu quin actor de comèdia ha sigut Pau Mabre, també, Pablo Mármol, va protagonitzar Cariño encogido a los niños? Acció. Morantis. Casi Morantis, però... Dino Morantis? No. Luc Morantis. Vale, va. És que avui sí la dona, però bueno. Moranis. Morantis, bueno, va, vaig a ser bona. Ric Moranis. Els diners, les 15.000, per a que sumen uns quants diners als amics de Castelló, faltaria més que fer un esforç i destrujar-se les neurones. I ara serà l'oportunitat per a David. La 11. La 11, per 20.000 pessetes. Hora d'escoltar música mentre veiem aquestes imatges. Veiem imatges de The Commitments d'Alan Parker. Es tracta d'una adaptació d'una novel·la de Roddy Doyle. Una altra pel·lícula protagonitzada per Colm Meaney també era una adaptació d'aquest novel·lista. Tractava de, us conto l'argument, una jove de família nombrosa, de família humil, que es queda embarassada i no vol dir el nom del pare. Dos coses busquem per 20.000 pessetes. Títol de la pel·lícula i director de la mateixa. Acció. Cafè irlandès de Stephen Frears. Cafè irlandès de Stephen Frears. Era esta pel·lícula que buscàvem un director també que va fer les Amèriques, com no, va intentar-ho en pel·lícules d'èxit que van ser Héroe por accidente, per exemple, i com no, la més coneguda, Las amistades peligrosas. 20.000 pessetes que han pujat al marcador de David. Tommy Lee Jones, el protagonista de La decisió final, que va guanyar un Òscar com a millor secundari per la pel·lícula El fugitivo, en l'any 1993. I en el discurs d'agraïment, quan va recollir l'Òscar, només va dir una cosa. Diu, i vos dic a tots que no sóc calb. No sé si és que l'haurien dit que és que si era alopèstic, que si li faltava cabell. Va dir, i ara me vengo. Pablo, José Miguel, a per totes. Va, la 14. D'acord, la 14. 20.000 pessetes. Sort. En La venganza de Don Mendo veiem Paloma Valdés, una actriu que va fer la seva última aparició al cinema en Encrucijada para una monja, on va coincidir amb una coneguda i característica del cinema espanyol, que també va ser monja en Canción de Juventud, i també va aparèixer en No desearás al vecino del quinto. Com es diu esta clàssica del cinema espanyol? Rocío Dúrcal. No és ella. Rebot per a David. Isabel Garcés. Tampoc. Margot Cottens. Era la dona que buscàvem, una dona que va fer molts treballs als anys 60, sobretot de pel·lícules, també con 45 revoluciones por minuto. La resta és dels dos marcadors i estarà la nostra pregunta clàssica del cinema espanyol, que no podíem deixar de fer. Oportunitat ara per a David. La 10. La 10, 10.000 pessetes, i és el moment de la pantalla indiscreta. Sabeu que en este cas heu de tindre oïts i ulls ben oberts. A él no le gusta nada, ¿verdad, Virgen? No, no le gusta. Y a veces incluso cuenta cosas graciosas sobre él, ¿verdad? Solo me ha dicho que a un brandy le pusieron el nombre de Napoleón, a unos arenques el de Bismarck, y que acabarán dándole su nombre ¿A un queso? Sí. Sí. ¿Usted cómo lo sabía? Bueno, es una deducción natural. Oh, ¿una deducción natural? Bueno, yo espero que no me malinterprete. Yo, coronel, siempre he sido... Verá, espero que usted no dude de mí. ¡Heil Hitler! ¡Heil Hitler! ¡Heil Hitler! Certament, si Napoleó és un brandy, Bismarck un peix, a quin producte donaria el seu nom Hitler segons ser o no ser? Acció. A un peine? No. Heu estat atents. Pablo i Miguel. Un queso?
Un queso ja és molt més probable. Comprovem-ho. Solo me ha dicho que a un brandy le pusieron el nombre de Napoleón, a unos arenques el de Bismarck y que acabarán dándole su nombre ¿A un queso? Sí. Sí. ¿Usted cómo lo A un queso. La relació Hitler-queso no sé ben bé quina és, però la qüestió és que això fa que els diners, en aquest cas, es resten del marcador de David i sumen les altres 5.000 per als amics de Castelló, que a més seran els que contestaran a una pregunta, això sí, d'un valor de 5.000 pessetes, perquè ens queden només dos. Pablo, Miguel? La 2. La 2. Anem a escoltar Amparo, que ens presenta una pel·lícula que ens va sorprendre quan es va estrenar. El protagonista de esta película es testigo de un accidente de moto. Cuando va a auxiliar al motorista se da cuenta que no solamente es una chica, sino una chica muy guapa. Le acompaña al hospital y bueno, la chica ha perdido la memoria y no lo puede resistir y se hace pasar por su novio. Así es que bueno, empiezan una relación, se van juntos a un camping. Lo que no está tan claro es cómo el novio psicótico de la chica, porque en realidad la chica tenía un novio psicótico, les va siguiendo y ya empieza a protagonizar escenas pues fuertecitas. El director es Julio Medem y los actores Emma Suárez, Carmelo Gómez y Nacho Novo. ¿Sabéis de qué película os he hablado? Director, actors, actriu, argument, tot, per a que, per 5.000 pessetes, recordeu este títol. Quin és? Acció. Tierra. Oi, oi, oi. Llàstima. Rebot, David. La ardilla roja. La ardilla roja. La ardilla roja era esta pel·lícula, Pablo, que buscàvem de Julio Medem, una pel·lícula inquietant, una pel·lícula curiosa d'este director que sempre ens sorprèn. En este cas, la sorpresa me l'he portat jo, perquè les 2.500 les restem del marcador de Pablo i de José Miguel, les pugem al de David i l'última pregunta és per a d'ells. La 5. És la 5 i val 5.000 pessetes. Eva, que no sóc jo, ens parla d'una pel·lícula clàssica que sempre ens agrada veure. Dos músics són perseguits per la màfia perquè han sigut testimonis d'un crim. Per amagar-se, entren a formar part d'una orquestra femenina, se disfracen de dona i un s'enamora d'una de les xiques, que és Marilyn Monroe, de l'orquestra, i un home s'enamora de l'altre xic. El director és Billy Wilder, els actors són Jack Lemmon i Tony Curtis, i la pel·lícula termina en esta frase: Nadie es perfecto. Sabeu de quina pel·lícula vos he parlat? Segur que sí, no? Perquè allò d'aquesta seqüència final que es lleva la perruca i diu que sóc un home. Títol de la pel·lícula, acció! Con faldas de lo loco. Con faldas y a lo loco, una divertidíssima pel·lícula que, per cert, Marilyn Monroe volia que fora en color. I perquè així ho tenien un contracte ja estipulat, però resulta que els maquillatges de Jack Lemmon i de Tony Curtis quedaven així verdosos. I al finalment Billy Wilder la va convèncer que estaria igual de guapa en una pel·lícula en blanc i negre. Els diners, les 5.000 que pugen al marcador dels Davids, que avui que han lluitat moltíssim, però que els ha costat, tornen a ser guanyadors a la pantalla de la sort, descobrint completament la imatge de l'actor Tommy Lee Jones, un actor de pel·lícules, sobretot d'acció. Hi ha ni més ni menys que 65.000 pessetes al pot de la decisió final, perquè avui han hagut rebots, moltes preguntes sense contestar i finalment els marcadors han quedat així. Pablo i José Miguel, que han lluitat de valent, s'emporten 15.000 pessetes i David tenen 58.500. M'ha sorprès aquesta màxima d'avui de 58.500 perquè esta és poquet relacionat amb altres programes. Però Pablo i José Miguel, que, bueno, ha hagut ahir nerviosisme, no? Perquè al principi, la segona part, jo he dit, ui, que poden guanyar. La jugada del rebot. Però aquests rebots ahir vos han deixat una miqueta... En fi, de tota manera, gràcies per haver vingut. Heu sigut molt bons concursants i que desfruteu dels diners. Ara, abans de passar al cara a cara, vos recorde... Al cara a cara no, perquè si no tornaríem a estar així tota la vida. Apunteu el telèfon 96 27 31 72 i on anem és a per aquestes 65.000 pessetes a la decisió final. Tommy Lee Jones és l'actor protagonista avui de la decisió final i hi ha 65.000 pessetes al pot perquè avui han patit, però bé, David, que sí? Ha estat un programa molt emocionant perquè els altres contrincants estaven lluitant molt i molt fort. Així que ara jo sé que van a posar els 5 sentits per a contestar bé a aquestes 4 preguntes sobre Tommy Lee Jones que apareixen a la pantalla. Preguntes i respostes possibles
Com, per exemple, amb Clint Eastwood ha treballat en, de les pel·lícules que tenim així, Harry el Sucio, Por un puñado de dólares, Space Cowboys. Space Cowboys. La tercera. Amb Linda Fiorentino, en quina pel·lícula? La última seducción, Men in Black, Independence Day. Men in Black. Men in Black. Fuig del desastre en la pel·lícula Tornado, Turbulence, Volcano. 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 I amb Oliver Stone ha treballat en Platoon, Nacido el 4 de julio o JFK. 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 David pareix prou segurs de les seues respostes i David no li diu res. Confia absolutament en les respostes, però una almenys, i vos ho dic seriosament. No. No. Està bé. No? Igual no m'he posat prou sèria. Amb Clint Eastwood, Tommy Lee Jones treballa en... Correcte, Space Cowboys, primera estrella. Amb Linda Fiorentino en la pel·lícula Men in Black. Vote la tercera. I vaig a la quarta. Amb Oliver Stone treballa en JFK. Però això del tornado, del volcano, del... Fuig del desastre, Tommy Lee Jones, en... Aún nos hace parecer más todavía. Volcano. Que mala, és que són 65.000 pessetes, n'hi ha que donar emoció també a la gent de casa, que vos veu ahí en cada patiment. Molts diners ja als nostres amics que tenen 4.149.000 pessetes, tenien ja dels programes anteriors, les 58.500 de Wii i les 65.000 del Pot fan un total de 4.272.000 pessetes. Bueno, avui els nostres amics han patit un poc, ja era hora. No, perquè sí, perquè també, si no tan fàcil, no. Hi ha concursants molt bons que estan esperant participar, així que ja podeu estar ahí preparant-vos, entrenant, perquè mos esperen programes molt emocionants. Vegeu-lo cada dia. Besitos. Adeu. Gràcies. Al mar.